A través de la consulta ciutadana d'inversions, l'Ajuntament de València vol comptar amb tu per a decidir en què invertirà 7 milions d'euros en 2018. De l'1 al 15 de desembre, totes les persones majors de 16 anys empadronades en el municipi de València podran votar a través de la plataforma web Decidim València o quan s'acudisca als punts de votació presencial electrònica habilitats a l'efecte. De l'1 al 15 de desembre, participa i decideix sobre la teua ciutat.